I've heard people say that too much of anything is not good for anything. I don't know about that. Many times we love, we share love, baby. It doesn't seem to me like it's enough. Els alumnes de quart, cinquè i sisè us volem presentar l'obra de Metges Desesperats. Esperem que us agradi. Aquesta història succeeix a l'Hospital de Vall d'Hebron, de Barcelona. Perdó, que em pot repetir? Estic una mica sord. Sí, tenc hora. Què és? Lluís Pradell. Moltes gràcies. Els metges de l'hospital s'organitzen per atendre al matí i tot sortir bé. Avui tenim previst molts pacients, que al final del dia m'informem de tot. Jo no sé si tindré temps, perquè enganxo amb una guarda de 24 hores i jo saps com es posa les urgències. Jo puc quedar-me una estona més, jo ho faré. Jo també, no tinc cap problema que fer una estona més. Perfecte, qualsevol cosa m'anem informant, d'acord? Per avui, i avui és el dia del senyor de Murcolitos. Jo l'entendré, em ve molt de gust posar-li cara a aquest senyor. He sentit parlar molt d'ell i encara no he conegut cap vegada. Ara... No sé. A veure què mal té avui. Ja està. Així que comencen a arribar pacients. Bon dia, tinc hora a l'oculista. Em podria dir, per favor, on hauria d'anar? Què és? Blanca Martí. Aquí? Veurà aquest senyor? Sí. Ai, que no veu que és trepitjat. Perdoni, és que no veig gaire, portes molta visió visual. Com? No la sento. Que he perdut molta visió i m'haurien de posar unes ulleres que fan de molt moques i de molts de colors. Unes olles? Jo tinc una olla a pressió que em van regalar les meves germanes. Olles? No dic res d'olles. Com? Podria parlar una mica més fort? És que no hi sento gaire. Res, no es preocupi. Com si jo també tinc un préstec, el del cotxe i una hipoteca i... Mentre els dos pacients intentaven tenir una conversa coherent, arriba una senyora molt embarassada i el seu marit. Bon dia, miri, que la meva dona va de pare. Seré pare, he de ser pare, ho entén? Sí. I jo, mare, sé que t'estàs callada i que no pares de parlar i ara escoltaràs tot el que digui. Un moment, per favor. Cristina, pot venir? Cristina? Qui és la Cristina? Infermera, volem un metge. Que no veu que la meva dona va de part? Pau, aquest senyor sap el que fa perquè no... Així que estiguis tranquil, que si no demanaré una injecció perquè calmi. No el vull sentir més. Silenci. Arriba l'infermera per atendre els futurs pares i preparar-ho tot. Així que estem de bona esperança, Esperin aquí que ara avisem el metge. Esperar, que no acaba de
ja veig que ha de ser pare i enhorabona, però tinguin una mica de paciència que encara passaran unes quantes hores fins que neixi el seu fill. Filla, és nena, la Gemma. Idò, la Gemma, esperin aquí, per favor. I arriben més malalts, i tots es pensen que el seu mal és el més insuportable i dolorós. Hola, mire, tengo un mal infantil a mi central. ¿Sabes qué tengo? Espera, que no veo que lo primeres. Senyora directora, Directora, jo vull que sigui un senyor, director. L'endora no entera de musculació. Perdoni, parlava de mi? Doncs haurà de partir cap a casa seva, amb el seu mal, perquè jo sé molt de musculació de mal de panxa i de mal d'orella. Adéu, veí. Perdoni, no faci cas, que el dolor em fa dir bogeries. Estic segura que és una metge fantàstica. No tingui cap dubte. Ara, per favor, esperi aquí. Espera, Sí, espera, que vostè cada setmana està aquí. Ja sabem quin mal. però... I pobres metges, que la cosa se'ls hi comença a complicar. Bon dia a tots. El senyor Ricard Carreras. Sí, jo mateix. perdoni, que tinc una mena de part. Encara li queden unes hores. Ara no vindrem a cercar. Unes hores almenys no podrien dur una cadira més còmoda. Damunt tinc que aguantar els atacs de nervis del meu marit. Ara vindrà la directora i es entendrà com es mereix, un poc de paciència. Que hi ha molta gent i són pocs metres. Blanca Martí? Blanca Martí? Jo mateixa. Digue'm, per favor. A la fi, estic segura que m'hauran de posar ulleres. Em fa molta il·lusió fer unes ulleres d'aquestes modernes de colors. És clar. A les 10 del matí, l'Hospital de Vall d'Hebron ja està farcit de pacients i n'arriba una més, però molt tranquil·leta. Bon dia. Tinc hora amb l'oculista. Gràcies. Hola, bon dia. Bon dia. Mal dia, si jo que fa un dia preciós. Mal dia? No, jo he dit bon dia. Ventós? Sí, jo trobo que no fa gens d'aire. Que no hi sent, vostè? No, aquest pobre senyor no hi sent bé. Haurà de tenir una mica de paciència. Miri, que no veu que la meva dona està embarassada? Hem de ser pares. Sí, ho veig, i enhorabona. Esperam, filleta, jo volia que fos nen, però ens anava igual, només volem que neixi sa i fort i de gran sigui feliç. Sí, això és el més important. Però les nenes no juguen al que jugo jo. I a què juga vostè? A futbol, a la PlayStation. No és per res, però hi ha nenes que juguen a futbol i molt bé. I la PlayStation no em dirà que vostè juga en això. No creu que és una mica gran? Això li dic jo també. I ara sí que deixa de jugar-hi. Tindrem molta feina i responsabilitat. Bé, però segur que tindrà una estoneta, no? Vostè ha de ser pare d'aquí res. I així que es mentalitzi que la vida li haurà canviat per sempre. Veus? Aprèn. Tothom es diu el mateix. Mentre alguns donaven la seva opinió de què significa ser pare, l'oculista atén a la seva pacient presumida. Ara miri aquestes lletres i me'n digui quines veu. A, F, M,
I, S. Acabem una altra vegada. A, F, M, J, I. Bé, aquestes lletres són bastant grans i jo no les has dites bé. Veu? Jo ho sabia. Així que m'hauran de posar ulleres, no? Això és decisió seva. També pot dur lentilles. Lentilles? Bé, ja sé que n'hi ha de colors. Tal vegada podria dur els ulls de color blau. Això és decisió seva. Així que, bon dia. Sí. La directora torna a la sala d'espera per veure quina és la situació que tenen a l'hospital. Hola, farem un seguit. La senyora embarazada la duen ja a la sala de part y la enfermera comenzará a prepararla. I jo? Vostè de moment esperarà aquí. L'avisarem just quan estigui a punt de sortir el nadó. Veure el part. I què es pensava que faria allà dins? Jugar a la PlayStation. I mentrestant, què faig aquí? No porta la PlayStation? Ja, ja, ja. Vostè no és bromista, No, però jo tinc la Nintendo del meu fill aquí. Que la vol? Ah, sí, bona idea. Així estaré més tranquil. Tengui. Cristina, porti la senyora a la sala de part y prepare, por favor. El metge de capçalera intenta calmar el senyor musculós. Ah, si em pitja em fa molt de mal. Si no està aquí no puc veure què té, així que està en crisi. Ja que s'esquina tenc molt de mal. A veure, digui-me què és la seva activitat diària. M'aixeco a les 6 del matí. Vaig a córrer 10 quilòmetres. Després vaig a fer feina i quan acab vaig al gimnàs 4 hores. És professional de l'esport, vostè? No, però podria ser. Bon què? Per córrer aixecar peses? Sí, soc el que aixeca més pes del gimnàs. Tot se queda amb la boca oberta. Enhorabona! Durant un temps ha de fer repòs. Repòs? I què faré? Pots anar al cinema, llegir, pintar... Ara es prengui aquests medicaments. 2 setmanes. Dos al dia. Dos pastilles al dia i veurà com a nou. Sabrà més l'esport. No hi ha algú més que fer? Sí, però menys hores. I què faré? Pots anar al cinema, pintar, passejar, anar a exposicions... ¿Para el dicho de nuevo, no? El metge de capçalera se'n va cap a la sala d'espera, però primer s'atura a recepció. El senyor passat ja no vindrà més, i passeig, jo sé com es pesca ell. Luis Planells? Ara, em sembla que està aquest senyor d'aquí. És vostè el Luis Planells? No sé què... I've heard people say that El metge de capçalera se'n va cap a la sala d'espera, però primer s'atura a recepció. too much of anything is no good thing. El senyor passat ja no vindrà més, i passeig, jo sé com es pesca ell. I jo, jaja. El senyor Luis Planells? Em sembla que és aquest senyor d'aquí. És vostè el Luis Planells? No soy quien más Planells, soy en Lluís Planells. Vinga a mi, por favor. Que le dic que no soy en Marc Planells, soy en Lluís Planells. Sí, ja he sentit. Apa, vinga amb mi. I've heard people say that El metge de capçalera se'n va cap a la sala d'espera, però primer s'atura a recepció. too much of anything is no good thing.
El senyor Passat ja no vindrà més. I per cert, jo sé com es penses que ell. I jo, jaja. El senyor Lluís Planells. Em sembla que és aquest senyor d'aquí. És vostè el Lluís Planells? No, no soy en Mar Planells, soy en Lluís Planells. Vinga a mi, por favor. Que le di que no soy en Mar Planells, soy en Lluís Planells. Sí, ja he sentit. Apa, vinga amb mi. Senyora Marta Vinet? Sí, sóc jo. Bon dia, ja pot passar a veure què podem fer per la seva vista. Segons tenc entès, hi vaig donar unes gotes i avui havia d'haver-se-les posades, oi? Gotes? Jo no sé res de gotes. I vista? Jo no tinc cap problema a la meva vista. A l'ordinador surt que vostè va anar hora per l'oculista i surt una primera visita, que jo mateix vaig atendre. És impossible, tinc una vista de moix. Doncs m'expliqui què fa vostè aquí, o qui és vostè? Miri, jo venc en lloc de la meva germana bessona. Ja sap que els bessons són germans especials. Com? Sí, darrerament la meva germana no hi veu gens bé. Treballa moltes hores davant d'un ordinador, se nota la vista cansada i no té temps ni per anar al metge. Però és la seva germana qui hauria de ser aquí, i aquí jo vull veure. No fa falta, són ben iguals. Seran per de fora ben iguals, però per dins no. És la seva germana qui hauria de veure, i no vostè. Em faci el favor, jo li diré tot el que té la meva germana. Bessona. Matí, en la feinada que tenim. Espera un moment, per favor. Directora, per favor, vine un moment. Diguis. Pots atendre aquesta senyora i explicar-li el que tothom sap? Jo seguiré amb els altres pacients. Aquí tens el seu expedient i fas el que trobis. Només un moment, perquè estem preparant un part. Bé, seran 2 minuts. D'acord, digue'm vostè. Venc en lloc de la meva germana bessona. Ah, sí? Que és estrany això i què vol que faci per vostè o per ella? Que me miri la vista. La seva, supos, perquè la de la seva germana és impossible. La meva és igual que la de la meva germana. Són bessones. Bé, i quan són ben iguals, aquí diu que havia de venir a la vista amb les gotes posades. No, jo no em penso posar cap gotes. Bé, com em dóna raó, vostè té molta bona vista per el seu germà. Una mica, però no puc anar-me sin aclarir-li res a la meva germana. Ella treballa tot el dia. Per això no hi ha problema, nosaltres estem oberts les 24 hores. Pot venir a la nit que ben igual la tindrem. Sí, idò, això li diré. Els pacients semblen trobar-se molt a gust a l'hospital i no frisen a anar-se'n, o bé tornen. Vostès encara són aquí? Sí. Ens són una estoneta amb vostè. No sap què he de ser pare? A mi el pàdel no m'agrada, prefereixo el tenis. Com? Pàdel? Vostè està ben sord, però jo he de ser pare. Hola, heu vist que les ulleres més maques que m'he comprat? Que sap que he de ser pare? Sí, ho sé. Els he fet una pregunta. Què trobeu? Molt, està molt guapa. Unes olles? L'olla sempre ha de ser una olla a pressió. Bé, ves que tot segueix igual. Me quedaré una estoneta a veure que surti el meu marit. L'aniré a cercar les meves ulleres noves. La directora fa un guait a la sala d'espera per a veure com estan les coses. I vostè encara som aquí? Bé, les músiques són les següents. Senyor Pau, puc venir amb mi que la seva filla està a punt de néixer? Ah, ja no escolta la meva filla? No, que està a punt, si vol passar... Passant, estic preparat. Entraré en el pròxim pic que tingui, li asseguro. Apa, no deixarà la seva senyora tota sola. No, que no entri, que me posa més nerviosa. Veuen? Va, que ha de ser pare. Quina emoció, això de ser pare. Bé, quina emoció això de ser pare. On hi ha un bé rostit és un plat exquisit. Bé, ja l'explicaré.
explicaré en un altre moment. Ara són ganes de perdre el temps. Arriba la infermera i els altres metges per donar una bona notícia. Perdoneu, ja no es coneix Gemma, tot ha sortit molt bé. És preciosa, ara la coneixereu. Sí, és molt polida, però el pare quasi es desmaia, però està bé, el tenim assegut en una cadira. Mireu, ja estan aquí tots tres. Enhorabona! Moltes gràcies. Soc molt feliç. I jo també. Aquesta filleta ha nascut amb moltes sorpreses. I anarà vestida del rei al Madrid. Ni ho pensaré, anirà vestida de filleta. T'ha quedat clar? El que tu diguis, vida meva. Voy a dar aquí a tus presents a una copeta de champán. Moltes gràcies!